comença la transformació urbanística de l'entorn de la seu de l'autoritat portuària de Tarragona. El gris de l'asfaltat se substituirà pel verd de la vegetació. El canvi suposa una inversió de més de 3 milions d'euros per convertir l'actual aparcament i enllaç viari en un gran parc. Que ens juntéssim amb un propòsit més elevat, que ens supera partits, que ens supera, doncs, ideologies, perquè ens hi va la vida. Ens hi va el... O sigui, el sistema ha dit prou. I per intentar que no col·lapsi, o fem coses, això és simbòlic, no?, a nivell global, però ho actuem com penso honestament i humilment que ho estem fent al Port de Tarragona, o difícilment en sortirem. L'actuació reduirà al màxim l'entramat viari actual. L'aparcament annex a l'edifici passarà a ser soterrat i la superfície vegetal augmentarà un 64%. De 7.000 metres quadrats de verd es passarà a 11.500. Un altre dels punts forts del projecte és l'obertura d'una gran escalinata en el mur del dic de Llevant que unirà el moll de costa i la futura plaça. Un nou parc del port és el resultat del concurs d'idees que va rebre 21 propostes. La guanyadora és el disseny de l'estudi de l'arquitectura Mas Maristany. Els treballs els executa la Unió Temporal d'Empreses formada per EIFAIX, Gestió, Ingenieria i Construcció de la Costa Dorada. Es preveu que les obres s'allarguin un any. La descarbonització de la indústria petroquímica tornarà a tenir partir dels pressupostos de la Generalitat del 2025. El nou govern socialista vol donar continuïtat a les inversions per la creació d'un centre que explori solucions perquè les empreses contaminin menys. Aquest concepte va formar part dels comptes catalans per primera vegada el 2023, justament a petició del PSC. Des de Tarragona, la consellera d'Economia reafirmava que la descarbonització serà un dels pals de paller de la legislatura. Tot i això, tampoc s'entra encara en si necessàriament hi ha d'haver un espai físic al Camp de Tarragona per la investigació en aquest camp. En el meu departament és una prioritat. Aquesta coordinació d'aquest model econòmic que ha de ser més sostenible i que passa, per tant, per la descarbonització, tindrà partida. I el que hem de veure ara és exactament per què. Perquè nosaltres també ens preguntem on ha estat l'impacte d'aquests 10 milions, si és que van arribar els últims 5, que també, en fi, hauríem de veure-ho. El cas és que no hi ha en aquests moments materialització d'aquest esforç que havíem fet amb la inversió i, per tant, volem també veure, també parlant amb els agents del sistema. La primera materialització d'aquest projecte seran les 4 unitats mòbils d'assaig tecnològic que l'ISIC ha adjudicat aquest octubre. El contracte d'1,3 milions d'euros se l'han dut la Fundació Eurecat. Justament la consellera d'Economia va ser a Tarragona dilluns per presidir l'entrega dels Premis BASF i SIC a la Innovació i Emprenedoria. Es van distingir la millor tesi doctoral, millor patent i millor projecte d'emprenedoria, tot plegat amb 9.000 euros en guardons. Els treballadors de Danavec han bloquejat aquest divendres al matí els accessos del polígon petroquímic nord de Tarragona. Protesten pels impagaments de l'empresa de manteniment i per l'expedient de regulació d'ocupació que podria amenaçar l'estabilitat de la plantilla. Y de golpe y porrazo nos hemos encontrado con atrasos, con falta de pagos de retenes, horas extras y nos han asegurado de que ahora hay un ERE previsto y que nos vamos a ver 1.400 familias a nivel nacional en la calle. La companyia va entrar en concurs de creditors a finals de setembre i el personal es queixa dels retards en els pagaments. De fet, temen que acabin l'octubre sense cobrar. Són més de mig milió de treballadors afectats a la demarcació de Tarragona i uns 1.400 al conjunt de l'Estat. La preocupació, sobretot, és pel que passarà en un futur si es destrueixen els llocs de treball.